Fa 50 anys, un grup de dones van posar la primera pedra del que avui és el millor equip d'Espanya. Moltes gràcies per obrir-nos el camí i ser pioneres. Moltes gràcies per tot. Amb vosaltres va començar tot. Gràcies a vosaltres, pioneres, hem pogut gaudir molt del futbol femení. Gràcies per obrir el camí. Pioneres, moltes gràcies per tot el que heu fet. Un petó enorme. Gràcies per la vostra valentia i persistència. Gràcies per començar un camí ple de reptes i somnis. Moltes gràcies per obrir-nos el camí. Gràcies. Gràcies per obrir el camí i pel vostre esforç. Una abraçada. Perquè sense vosaltres no hagués estat possible. Gràcies. Gràcies al vostre granet estem on estem. Moltes gràcies per tot l'esforç. Moltes gràcies, pionera, per tot el que heu fet. Nunca olvidaremos que empezaste nuestro camino. Un beso muy grande para todas y para las que no están también. Moltes gràcies, companyes. Amb aquestes vistes, desitjo que disfruteu molt aquest homenatge. Gràcies, perquè tot el que tenim ara és gràcies a vosaltres. Gràcies. Mil gràcies per fer-lo possible. Sense vosaltres no estaríem aquí. Gràcies. Moltes gràcies per tot el que heu fet pel Barça femení. Gràcies al vostre esforç, nosaltres hem pogut gaudir tots aquests anys. Moltes gràcies. Gràcies, cracs, per obrir camí. Un petó. Mua. Gràcies per obrir-nos el camí. Una abraçada. Moltes gràcies. Gràcies, companyes. Moltes gràcies, pioneres. Sense vosaltres el futbol femení no seria on és ara. Gràcies per obrir el camí. Moltes gràcies, noies. Gràcies, gràcies i mil gràcies. Pioneres, no som conscients del que realment us devia costar. Moltes gràcies. Vareu ser pioneres i gràcies a vosaltres, dones valentes, decidides i transgressores, nosaltres vàrem poder jugar a futbol. Moltes gràcies.